Lleida Esportiu no va passar de l'empat en el partit que es va enfrontar a l'Andorra al camp d'esports. Un punt insuficient vist els mèrits d'uns i altres, ja que el conjunt d'Emili Vicente va dominar l'encontre i va gaudir de nombroses ocasions per endur-se els 3 punts. L'entrenador blau va donar entrada en l'11 inicial a Barreda i Genís, dos dels nous fitxatges realitzats en el mercat hivernal. Precisament el davanter balaguerí va disposar de les ocasions més clares en la primera meitat, primer en un xut fluix que aturava el porter i després en una rematada als núvols. Per la seva banda, l'Andorra intentava sorprendre a la contra, però es trobava amb un Víctor molt segur, que va sumar el 6è partit seguit sense encaixar un gol. En la segona meitat el domini blau va ser total. L'entrada de Milla i Cheik va revolucionar l'atac, però no era el dia dels davanters locals. Hem tingut bastantes oportunitats, l'equip ha tingut una bona predisposició per anar a l'atac, per crear ocasions i en algunes fases crec que hem sigut bastant superiors al rival, però ens ha faltat contundència a l'àrea, acabar bé les jugades i no hem pogut aconseguir aquest gol que crec que l'equip havia treballat molt bé per merèixer-lo. Pau va estar a punt d'inaugurar el marcador en una rematada que Miguelet va rebutjar quan ja es cantava el gol. 10 minuts després era Milla que ho provava amb una rematada de cap que sortia fregant el pal. El Lleida ho intentava una vegada rere altra, però el gol no arribava. A falta de 5 minuts per la conclusió, Asier va enviar la pilota al fons de la xarxa, però l'àrbitre va anul·lar el gol per fora de joc. Sí, ho sabíem, que era un dia important per fer un pas molt gran de cara a la permanència i a la vegada posar-nos molt a prop dels que lluiten per treure el cap a dalt, no? Però bé, queden molts partits, jo crec que l'equip és competitiu, costa guanyar com li costa a tothom a la categoria i hem de seguir confiats, esforçar-nos més i no perdre mai la confiança, malgrat els resultats a vegades no premien ben bé tot el que fas al camp. Amb aquest empat, els blaus encadenen el 9è partit sense perdre i es mantenen en la part mitja de la taula. La pròxima jornada visitaran el camp del Terol.